Señor conseller, señorías, es un honor para mí que la meua primera intervención en este escorts siga precisamente en el marco de esta comparecencia. Y lo es por diversas razones. En primer lugar, por los temas que estem tractant. Estem parlant de transparencia, de participación, de cooperación, de cambiar de forma, de cambiar la forma de hacer las cosas después de la etapa negra del Partido Popular. Soc de una generación que se ha socializado en esa etapa negra de la nuestra tierra, que va a omplir las plazas desde la indignación por la corrupción y la falta de ética de los poderosos. Soc de una generación que, falta de no ser escoltada, mai es va a cansar de dir la segua, que va a entender que la participación no es tractava de responder a las preguntas que ens feien, sino de plantejar las nuestras propias cuestiones. Soc de una generación que ha sigut clau en el cambio político de este país. Pot ser porque hem patit més, en més intensitat que ningú esa crisis económica sumada a la desvergonya de una xarxa corrupta. En segon lloc, també és un honor per a mi intervindre en esta compareixença d'un conseller que prové de les comarques del sud, unes comarques on també hem patit especialment la corrupció sistemàtica del Partit Popular i un model econòmic de saqueig permanent i destrucció del territori. En algun moment s'ha plantejat per part del Partit Popular si és necessària la conselleria de transparència, responsabilitat social, participació i cooperació. Podria parafrasejar al poeta i dir-li al PP: ¿y tú me lo preguntas? ¿Realmente el Partido Popular es pregunta por qué fa falta una Conselleria de Transparencia? ¿Realmente se pregunten los que van a acumular decenas y decenas de sentencias contra la seva opacidad? En esa opacidad también han mostrado allò que volien amagar. Ya siga sobre Balmor y la Fórmula 1, ya siga sobre los estudios de opinión que pagaban en diners públics y no más podía ver el PP, ya siga sobre los contractes millonarios a Fira Valencia. Podría pasarme toda la meua intervención desglosant les sentències d'opacitat, un cas únic a l'estat espanyol i jo diria que al món. L'opacitat no és casual. L'opacitat és un intent de blindar la corrupció, però l'opacitat també ha sigut un indici. Ens ensenyava als partits que estàvem en l'oposició el camí que devien de seguir les nostres investigacions. Des del grup parlamentari Compromís anem a continuar en el nostre treball de denúncia. Es presentarem en les últimes eleccions prometent que no passaríem pàgina, que alçaríem les estores, perseguiríem la corrupció, i això farem, acompanyant des de les Corts l'auditoria ciutadana de la gestió del PP. Tenim un gran aliat, un Consell que ha decidit canviar l'ocultació per la transparència, que ha obert calaixos. Després d'ahir mateixa denunciàvem la vinculació de tres conselleries en la trama púnica, més de 60.000 euros que financiaren els seus primers passos. Es tractava d'una petició que ja havia formulat el nostre grup en la legislatura anterior. El govern del PP mai ens envia cap factura. I ara entenem per què. Perquè amb les factures que hem rebut hem descobert que Blasco paga 4.000 euros per obrir un compte de Twitter i de Facebook. O les factures de 6.000 euros per treballs a Fontdemora i Cotino per escucha activa. La senyora Bonich ja ha dit que és tot legal. La resposta no ha canviat. El que ha canviat és que ara tenim un Consell que ens envia les factures, els expedients i la documentació que demanem, i una conselleria que és aliada en l'auditoria que volem dur a terme. Nosaltres assumim aquest compromís. Amb cada factura, amb cada expedient, amb cada document construirem un camí. Un camí de 14 quilòmetres que hi ha entre València i Picassent, que és on han d'acabar tots els corruptes que han saquejat la nostra terra. Alguns ja estan allí, ja han recorregut els 14 quilòmetres que hi ha entre eixos, Escons i Picassent. Parlem, per exemple, de l'exconseller Blasco, exconseller, exdiputat, exsíndic del grup parlamentari popular, o de Carlos Fabra. I vos ho dic mirant-vos, no seran els únics. I davant d'aquest panorama, davant el saqueig sistemàtic del Partit Popular, decidí, en l'últim tram de la legislatura passada, impulsar la llei de transparència. Una llei única en el món, perquè, com denunciarem, es tracta d'una llei en diferit. Ara, on estàvem en aquesta nova etapa, entrem davant del repte de passar dels titulars de transparència del PP a les realitats, que s'apliqui, fins i tot més enllà dels mínims establits per la norma. Tenim plena confiança en que aquesta conselleria, que amb aquesta conselleria i amb el treball que s'està fent, això serà possible. Però tot i que normalment parlem de conselleria de transparència, no podem oblidar que estem davant d'una conselleria que tracta temes igualment importants. Un d'ells és la participació.
He de confessar-los que és una de les meues passions, concretament quan la participació s'entén i s'aplica com a instrument de transformar la societat. Per exemple, la participació com a forma d'educar. Si ha après alguna cosa en 10 anys en l'educació no formal, és la necessitat de formar i educar en la participació, perquè així, aquesta és l'única manera en què després podem sorgir i multiplicar-se diferents tipus de participació. En una ciutadania activa i compromisa. I ho dic per experiència. Per exemple, en la participació com a forma de fer valdre els drets del dia a dia com a representant dels treballadors del teu centre de treball. La participació com a autodefensa cívica davant els abusos, per exemple, a través de plataformes contra les privatitzacions. La participació com a mostra de compromís amb el teu país i la teua llengua. La participació també per a fer sentir la veu dels joves als Consells de Joventut. O la participació com a reacció a un règim encorsetat per dir prou omplint les places amb el 15M. Eixa és la meva experiència. Eixa és el que he viscut i és el que sóc. I no seria sense la participació. Evidentment, cadascú ha de viure la participació des dels seus principis i idees, però és un orgull poder comptar amb una conselleria que té la participació com a prioritat. Perquè participació no és penjar una enquesta en la web, com feia el Partit Popular. Participació no és el xiringuito que se monta Blasco en la seva xarxa clientelar. Participació no és, evidentment, rebutjar tramitacions d'iniciatives legislatives populars amb desenes de milers de signatures, i més encara acceptar-les per a després manipular-les sense cap mirament. Participació és tot el contrari al que feia en l'anterior govern. Participació és empoderar a la societat, escoltar-la i donar-li àmbits de decisió directa. Si abans parlàvem de la importància d'obrir els calaixos, ara de referir-me a la necessitat d'obrir portes. Mans a anys han estat eixes portes tancades a la ciutadania, no només rebutjant ILPs, sinó també ignorant reclamacions justes, construint barreres entre representants i ciutadanes, o afegant el teixit associatiu intentant substituir-lo per xarxes clientelars. I, per suport, si parlem de xarxes clientelars, no podem deixar a banda a Blasco i la utilització de la cooperació. En aquest cas, no sols cal obrir portes, calaixos, sinó que també cal obrir finestres. La pudor a corrupció, a la degradació moral i ètica més absoluta, ha arribat a ser insuportable en la nostra terra. Desviar i saquejar diners per als més necessitats del món. Difícil imaginar com es pot caure més baix. Però més enllà del cas Blasco, allò més preocupant és l'abandonament posterior de la cooperació. Com si el sector no haguera tingut prou amb el cas Blasco, en els últims anys també ha patit la deixadesa del govern del PP. Per això, senyor conseller, aplaudim des de Compromís el compromís fet en aquest tema i que es faça des del diàleg i la participació del sector. També aplaudim que es posen les mesures per a que no torni a passar mai més el que hem patit, que s'establisquen nous sistemes de controls en les subvencions i que es busque una millor administració amb la inspecció de serveis que esperem s'enfortisca en un futur pròxim. Senyories, des de Compromís entenem perfectament que el Partit Popular haya dit públicament que no entén la necessitat d'esta conselleria. Què anaven a dir? Entenem que els moleste que s'impulse transparència on abans regnava l'opacitat. Entenem que els moleste que es parli de participació en lloc de xarxes clientelars. Entenem que els moleste que s'aposte per la cooperació on abans se practicava la captació. Entenem que els moleste que es plantege la responsabilitat social on abans competien l'amiguisme i la incompetència. Personalment, la indignació em va espentar a militar en política activa després d'haver participat en moviments socials. Soc una ciutadana indignada, però des de maig, com milers i milers de persones, també soc una ciutadana il·lusionada. Il·lusionada amb un govern de transformació que aposta per temes com els que estem debatint avui ací. Senyor conseller, no ho tindrà fàcil, però pot comptar amb el nostre treball i les nostres idees. Juntes, des de la indignació i la il·lusió, construirem un futur millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies.